La perruca és que no hòstia. em concentro. Bé. Ara, gràcies. Volia dir-te que és una cosa que uneix molt, però saps quant temps fa que treballem junts? Doncs jo què sé, avui és 15 de febrer, doncs calculi, doncs... Un any just. Exacte! Moltes felicitats, moltes felicitats, desitgem a Polònia moltes felicitats. Viva Espanya! Viva Espanya! Quina il·lusió, que bé, un any. Quant de temps, no? Sí, us en recordeu quan vam començar? Ostres, érem molt més joves. Bueno, yo no, yo estaba igual de muerto. Yo todavía creía que en Irak había armas de destrucción masiva. Jo, Cabories, no era president. Vinga, va, que et toca bufar, Toni. Un moment. Abans, un de seu. Un de seu. Ja. Un, dos, tres. ¿En qué has pensado? No, què? No, això és una cosa, segur que és una cosa bona per Catalunya o pel programa. Segur. Toni, que t'espera un cotxe fora. Ui, gràcies a tots. Adéu, visca Polònia. Generalísimo. Un moment, per què té tanta pressa que tu m'han agafat un taxi? No, no és un taxi, és una limusina. I a dins hi ha la Penélope Cruz. ¡Qué cabrón! Me digo el pastel, ¿eh? Hosti, això s'enganxa. Ha de veure com té la casa, aquest. On he de mirar? Allà. Catalans, ja porto molts programes sortint amb aquesta bata de mercadillo i crec que ara ha arribat el moment de fer una mica d'autocrítica. Perquè si l'Aznar ha admès que es va equivocar amb les armes de destrucció massiva i l'Iraq, jo també. No amb l'Iraq, que a mi ni fu ni fa. Vaja, així, no a la guerra i tot allò tan progre. Però jo em vaig equivocar el 2003, quan vaig fer el pacte del tripartit, perquè tothom pensava que el tripartit era un gran pacte, i va resultar que no era un gran pacte. El problema és no haver estat prou llest, però quan jo no ho sabia, ningú ho sabia. Perquè el temps ha demostrat que qui té més diputats ha de ser president i no hi ha dret en usurpar el poder al guanyador legítim de les eleccions i sortir aquí cada setmana com fan el Maragall o el Montella. Només volia dir això, perdó. Ja està. Encara passen lletres? Doncs aprofito per dir que com a expresident tampoc crec que el Duran hagi de pactar amb el Zapatero. Duran, no te'n fiïs, que a mi també em van trair. Com diria aquell, que cabrón! Visca Catalunya.